Tots admirem els grans mestres i pensadors que van saber condensar la saviesa en relats curts. Ens fan pensar i ens acosten a la vida de cada dia. Les paràboles que va explicar el mestre dels mestres fa 2000 anys segueixen sent vigents? Tenen quelcom que ensenyar-nos avui? Acostem-nos a les paraules de Jesús i vegem el que poden donar-nos els habitants del segle XXI. Benvinguts una altra vegada. Estem contents de trobar-nos. Avui tenim novament el pastor Joan Carles Penyalbert. Què tal? Hola, molt bé. Ell ve a acompanyar-nos amb les seves reflexions després d'un dia de treball amb el que es troba de tot. Qualsevol cosa i qualsevol persona i qualsevol circumstància. És un home experimentat amb el patiment i l'angoixa de la gent. Benvingut. Pues molt encantat de tornar a estar compartint aquests moments amb tots vosaltres i sobretot desitjant ja continuem parlant de l'oració, no? Aquella reflexió que vam deixar una miqueta en l'aire, no? Sí, el dia passat vam començar parlant que els deixebles van sentir la necessitat de demanar-li al seu mestre que els hi ensenyés a fer el que ell feia partint de la capacitat per fer les coses que ell feia. Sí. I deixàvem la pregunta de com augmentar la fe, no? Perquè a vegades diu, sí, s'ha de tindre fe, la fe, però això de la fe és una mica eteri, una mica impalpable, i ens resulta complicat entendre-ho. Sí, però què és la fe, com augmentar-la? Realment, Jesucrist, als seus deixebles, no solament es conformava en donar-los grans promeses, no? Els hi parlava amb tota la sabidoria que emanava del regne del cel, i els hi ensenyava a través d'aquestes paraules que portem desgranant ja fa dies tota la sabidoria del creador de l'univers, no? Amb coses quotidianes, amb coses que ells molt bé coneixien del dia a dia, de la seva experiència humana en les seves professions, en les seves famílies. No importava si eren homes o dones, si eren nens petits, quina era la seva responsabilitat. No importava per res, això no és d'importància per Déu. El que importava era el seu cor, que era el que motivava a seguir-lo un dia i un altre dia. Jo me'n recordo d'aquell moment que feia poc que ell havia fet la multiplicació dels pans i dels peixos, no? I hi havia tota aquella multitud que anava darrere de Jesucrist, no? I ell volia també moments de pau, de descans, no? Però no hi havia manera, no? Sempre s'acabaven assabentant, corrien molt bé les notícies, i això que no tenien la nostra tecnologia, no? Sí. I donàvem amb ell una i una altra vegada. I ell ja cansat deia, però per què em seguiu? Perquè heu jalat bé, no? Perquè us heu omplert els vostres estómacs de pa i de peixos, per això m'esteu seguint. Clar, el propòsit o la reflexió que tenim que fer nosaltres avui, per què ens anomenem avui dia cristians? Què perseguim amb aquest nom meravellós de poder ser anomenats cristians, ni més ni menys? Cristians de paraula? Cristians d'oïda? Cristians perquè hem sentit les promeses de Jesucrist i volem formar part d'aquesta realitat? Però què ens falta per formar una part veritablement d'aquesta realitat? Com augmentar la nostra fe? Clar, els deixebles van augmentar una i una altra vegada la seva fe quan van formar part dels miracles de Jesús. Quan no solament van veure la multiplicació de pa i peixos, sinó que Jesús els va dir, digueu-li a aquesta multitud que es posin còmodes, perquè ara vosaltres compartireu aquest miracle amb ells. Ara vosaltres vindreu a mi i de les meves mans jo us donaré perquè vosaltres compartiu amb ells. I d'aquesta paràbola aprenem una cosa meravellosa. Quan nosaltres demanem coses espirituals a Déu en benefici d'un altres, mai s'esgoten les provisions celestials pels demés. I això és algo preciós pels que ens dediquem al ministeri de cristià, no? Al ministeri de compartir l'esperança de l'Evangeli que hem rebut de gratis de Jesucrist, no? És algo meravellós perquè totes les promeses que siguin en benefici
d'aquells que no el coneixen encara, sabem que estan sense cap mesura, no? Estan en disposició fins que desbordi, no? Clar, això humanament de vegades no ho podem comprendre, no? Però a través de l'experiència del dia a dia ho veiem. Ells ho van veure aquell dia. Van veure que encara que fossin més de 5.000 persones, els que estaven allà esperant a ser alimentades, mai s'acabava la provisió. Fins i tot van recollir 12 canastes amb totes aquells pans i peixos que van sobrar, no? Bé, avui dia nosaltres... Sí, endavant. Nosaltres encara tenim que recordar aquella provisió que ens va fer Jesús per tots els que escolten aquella paràbola. Li va dir: demaneu i us donaran. Busqueu i trobareu. Truqueu i us obriran. Perquè tot aquell qui demana obté, tot aquell que busca troba, i tot el que truca li obren. Això va ser al final de la paràbola, d'aquesta paràbola dels dos amics, no? Que un demana i desperta l'altre i a l'altre l'incomoda, però finalment, encara que sigui incomodat per la seva perseverància, per la seva inoportunitat, diu: ostres, serà molt important per l'amic això que m'estava demanant, no? I finalment li dona. Doncs no estarà esperant molt més donar-nos el nostre Pare Celestial? Evidentment sí. A veure, quan els deixebles van plantejar tot això, i van anar al mestre i li van dir: a veure, mestre, que nosaltres també volem fer tot això. A quina conclusió van arribar? Quina va ser la resposta del mestre? Clar. Perquè això també ens interessa a nosaltres, perquè pot ser que aquesta resposta ens la puguem aplicar. Clar, la resposta és molt senzilla. Feu el mateix que heu vist fer en les nostres mans. I la pregària, sobretot la dependència de la pregària i de la comunicació amb el vostre creador, no? En el que es dona la vida, el que es dona el poder de mantenir la vida, sobretot en tota la dimensió, amb la plenitud, en l'abundància d'una vida no solament física, sinó també social, també espiritual. I una vida que està, sobretot, convidada a compartir amb els demés, no? És en aquest context on podem incloure el Pare Nostre? Clar que sí. Clar que sí. El Pare Nostre és aquest exemple meravellós que estructura d'una manera molt metòdica quines són els condiments indispensables que tenen que tenir les nostres oracions per tenir el poder que va tenir l'oració de Jesucrist cada vegada que es va dirigir al Pare, no? Aquesta dependència del Pare, aquesta humilitat de saber que la nostra vida està en les seves mans i depenem d'ell per ser triomfadors, victoriosos en aquest món, no? I per poder, sobretot, compartir la joia d'una vida eterna a tots amb els que es rodeixen. Em sorgeix una altra pregunta. Quan Jesús els hi va dir als seus disciples: mireu, quan feu oració, és a dir, quan us dirigiu al Pare com jo em dirigeixo al Pare, ho teniu que fer d'aquesta manera. I els hi va explicitar o els hi va explicar o els hi va dir aquella oració que coneixem com el Pare Nostre. La pregunta és: aquestes paraules, aquest esquema d'oració, és l'oració que tenim que fer nosaltres? O és un exemple? O és un esquema? O és un busqueig? O és una idea? O és... Clar, perquè si resulta que jo començo a dir Pare Nostre, que estan a les cels, i tot això és una vareta màgica, jo hi he aconseguit el miracle, ja puc multiplicar els peixos, els pans, curar els malalts... Molt bé. Novament és una il·lustració que ens està assenyalant com ens dirigim nosaltres humanament als nostres pares, molts de nosaltres. Clar, sabem que estem en un context que fins i tot hi ha gent que no ha conegut el seu pare, no? Però si no ha conegut el seu pare, ha conegut un amic, veritable amic, que sempre que ha tingut problemes s'ha pogut apropar amb ell. Ha pogut compartir de tot cor les seves inquietuds, les seves debilitats, els seus anhels, les seves flaqueses i, sobretot, les seves necessitats més improntes per poder ser recolzat per aquest amic, per aquest pare.
en quina actitud ens apropem al Pare Celestial. El Pare Nostre ens té que portar una reflexió profunda de com s'apropava Jesús, i en aquí tindrem la resposta. Doncs quasi que et demanaré que un altre dia vinguis i ens expliquis el Pare Nostre. Dóna per molt el Pare Nostre. Doncs què et sembla si el proper dia parlem d'això? Doncs endavant. Doncs ja ho saben, si ens volen acompanyar el proper dia, parlarem del Pare Nostre. Així que els esperem, no ens fallin, que per nosaltres és un plaer trobar-nos a tots plegats aquí al voltant de la ràdio. Gràcies, Joan Carles, i gràcies a tots vostès. Gràcies a vosaltres. Quedeu tots convidats per acompanyar-nos en el proper programa per seguir fent noves descobertes dins les paràboles del Mestre dels Mestres. Mm.